El retorn a la natura i la col·laboració creativa són el clam de l'obra de l'artista Marcel·lí Antúnez, que es podrà veure els propers 2 mesos al Tinglado 2 del Moll de Costa de Tarragona. L'exposició Llum, Natura, Centrum Est és la primera coproducció immersiva conjunta entre el Mèdol i el Port de Tarragona. La mostra recull més de 20 peces entre murals, dibuixos, carros, escultures i vestits, creades al llarg de 10 anys en projectes col·laboratius. Des del Port de Tarragona l'objectiu és clar, fer de la cultura un instrument de conscienciació ciutadana. Des del Moll de Costa fem de la cultura un instrument de conscienciació del conjunt de la societat, de reflexió sobre els reptes com el de la sostenibilitat que ens planteja, entre d'altres, aquesta exposició. Antúnez reivindica la natura, la col·laboració i el pacifisme com a espais de diàleg i trobada. No hem de dir no a la guerra, hem de dir pau sí. És a dir, ha de ser un missatge positiu. No pot ser que estigui el que està passant. No pot ser que es contaminin les terres, que el sol, el terra es mori. No pot ser que el menjar arribi d'un altre lloc quan el podem fabricar nosaltres. No pot ser que a la canalla estiguin més hores mirant el mòbil i que no sàpiguen el que és un roure, una alzina o una olivera. No pot ser, és cosa nostra, hem d'anar junts. Els elements exposats provenen de projectes públics i comunitaris, com la primera biografia gràfica dedicada al pagès naturista Isidre Nadal, autodenominat Llum de la Selva. Fascinat per aquest pioner del moviment pacifista que va viure a la Galera, Antúnez en va fer una àmplia recerca. El resultat, 12 teles interpretades en col·laboració amb l'alumnat de l'Escola d'Art i Disseny de Tarragona. L'exposició es podrà veure fins al proper 24 de maig. Aviam si som capaços de tornar a mirar la naturalesa.